Hola, en aquest vídeo anem a veure com substituir un disc en calent en el RAID 1 que hem creat en la màquina Ubuntu Server i res, anem a veure com substituir-lo en calent, és a dir, mentre l'equip està enxufat, és a dir, en on. Anem d'alguna manera a configurar certes coses perquè de la manera que l'havíem vist a la màquina virtual no serà suficient. La primera cosa que hem de fer, si no ho heu fet ja, és anar a l'adaptador de xarxa i configurar-lo, perquè si ho teniu normalment l'haurà deixat per defecte en NAT, el que teniu que fer és posar-li adaptador PONT. En l'adaptador PONT aconseguim que la màquina virtual siga accessible des de l'exterior, perquè el que anem a fer una vegada arrencada la màquina és treballar amb ella amb un terminal remot mitjançant el protocol SSH. Recordeu que a l'instal·lar la màquina havíem activat o havíem instal·lat el SSH, ara el que anem a fer és utilitzar-lo des de la màquina real. Jo en el meu cas tinc un Linux Mint en el que sobre ell està el VirtualBox i dins del VirtualBox tinc la màquina Ubuntu Server. Per tant, canvieu, si teníeu anat, el poseu en adaptador PONT i tot seguit passeu a la pestanya també d'emmagatzematge. I el que anem a modificar és tant el RAID disc 1, anem a marcar-lo com a connexió calent i el RAID disc 2 també anem a marcar-los com a connexió calent. Això ens permetrà substituir-los mentre la màquina està, diríem, operativa. Doncs bé, una vegada han canviat els discs durs per a connexió calent des del RAID, els canvieu del RAID suficient, i a més hem posat la xarxa en adaptador PONT, li donem d'acord i ja d'alguna manera podríem iniciar la màquina. El primer que tenim que fer per a poder fer una connexió des de la màquina real, és a dir, la màquina que alberga el VirtualBox, és aconseguir la IP del Ubuntu Server. Amb la IP que ens dona el VirtualBox podrem d'alguna manera aconseguir fer la connexió des de l'exterior, ja que hem configurat la xarxa per a que això pugui ser així. Bé, pot ser que executar la instrucció ifconfig que ens dona l'adreça de xarxa de la màquina, pot ser que vos diga que no teniu instal·lades les NetTools. Per a instal·lar-les, l'únic que tindríeu que fer és afegir aquesta línia abans de fer l'ifconfig, que seria sudo apt install NetTools. Jo, com ja les tinc instal·lades, no va fer res, per tant, me demanarà la contrasenya, però d'alguna forma veurà que ja estan instal·lades. En el vostre cas, les instal·leu i a partir d'ahí ja podreu utilitzar la ifconfig. Executar ifconfig i veure quina adreça de xarxa vos dona. A mi en concret me dona la 10.10.90.102 i a vosaltres segurament tindreu una adreça de xarxa distinta. Amb aquesta IP és en la que jo accediré des de la màquina real al Ubuntu Server. Per comoditat, una vegada ja tinc arrencat la màquina i sé la IP, arrencaré un terminal des de la màquina en el qual accediré a la màquina remota amb el protocol SSH i a l'usuari 001 10.10.90.102, que és el nom de la IP que me dona l'Ubuntu Server, i posaré la contrasenya per a la meva màquina. I accedirem a Ubuntu Server, a la màquina virtual de l'Ubuntu Server, i ara sí que tenim que introduir la contrasenya de l'Ubuntu Server, de la màquina virtual, que és admin01 en el vostre cas, o en el meu cas almenys. Bé, com ja podem veure, en el terminal hem accedit a admin01 i ja d'alguna manera podem provocar o simular la fallada d'un disc per a veure d'alguna manera això, la simulació de la substitució del disc. Si executa el capproc mdestat, m'està dient d'alguna manera quins són els discs que utilitza, que són SD0 i SDC1.
Val? Estos són els dos discs que estan en el RAID, així es poden veure, i anem a provocar la fallada o a simular la fallada de SDC, val? I aquest serà el disc que intercanviarem. Val? Eliminarem, primer provocarem la fallada, després l'eliminarem del RAID i després anirem a la màquina virtual per eliminar-lo també. Pues el primer que fer és provocar la fallada i això ho executaré amb l'ordre mdadm barra dep barra m de 0, que és el dispositiu en el que està muntat el RAID, i provocaré la fallada del barra dep barra sdc, que és el disc que vull que falli per defecte, val? I això és el que vaig a substituir. Aleshores poso sdc1 perquè és d'alguna manera el que m'està així, el SDC millor dit, que és el que m'està marcant així com el RAID actiu. Val, me demana la contrasenya i fixeu-vos que el sistema me dona el missatge de que el dispositiu barra dep barra sdc està en fallada. Bueno, doncs això és com si fem una simulació de que el disc dur està fallant i això la recomanació seria substituir-lo immediatament, comprar-ne un d'igual, muntar-lo i d'alguna forma sincronitzar-lo amb el sistema. Bueno, doncs el que vaig a fer ara és executar la mateixa ordre però amb el modificador remove perquè vull eliminar-lo del RAID. Una vegada sé que està enfallada, el que vaig a fer és eliminar-lo per a que no em doni més problemes. I veieu com m'ha dit que s'ha eliminat del sistema i si jo ara d'alguna forma execute l'ordre de l'estat del RAID, efectivament veieu que només tinc un disc actiu, que és l'SDB, i dels dos que d'alguna forma tindrien que estar en actiu per al mirror, únicament un està operatiu. El que vaig a fer a continuació és accedir a la màquina i anar a l'emmagatzematge. El que vaig a fer és eliminar el disc d'alguna forma que està enfallada, l'elimine físicament de la màquina perquè ja aquest disc ja no està operatiu i el que faig és afegir-ne un disc nou. Per tant, marco el controlador SATA i el que vaig és afegir un disc nou que hauria de ser de la mateixa capacitat. Vaig a crear-lo, el configure o el cree de la mateixa manera que havia creat els inicials, li posa la capacitat correcta de 20 GB i així li posa el nom del disc, que per exemple podria ser RAID 1 disc 9. Aquest podria ser el nom per al disc i de la mateixa grandària que diríem que l'altre disc del RAID. El cree i així veieu com ja l'he creat i d'alguna forma el selecciono. Fixeu-vos com així no me l'ha afegit. Sí, ara l'estava afegit. Fixeu-vos com ara ja m'ha afegit el disc nou. No cal que de moment el configuri en connexió en calent, ja l'ha afegit ell, per tant ja està configurat. I el que vaig a veure, una vegada li doni a confirmar això, vaig a veure quina unitat li ha donat el sistema a aquest disc que acaba de muntar. Per això executaré la instrucció fdisk menchele amb el modificador menchele i tinc que fer-lo amb el sudo i fixeu-vos que així me dona una llista de tots els discs que té d'alguna forma el sistema. Fixeu-vos que el nou disc que m'acaba de crear és el barra dep barra sdc, li ha donat el mateix nom del que tenia, que fixeu-vos que d'alguna manera des de l'MD0 tinc el dispositiu MD0, que així sí que fixeu-vos que només n'hi ha en principi un disc, me diu que és un RAID de 20 GB i en principi un disc del tipus Linux File System i bé, bàsicament el nou disc que ha afegit és el barra de SDC, per tant ja puc afegir-lo al RAID amb la instrucció
d'ADM que em permet afegir-lo al RAID. Tan senzill com executar la instrucció amb el modificador add, i com el nom que m'ha donat el sistema és el mateix, quan he executat l'fdisk, doncs l'únic que tinc que fer és el /dev/sdc, que és el mateix, i l'únic que ha canviat és l'add. Fixeu-vos que ja m'ha afegit el disc nou, i si jo miro l'estat del RAID, veuré com ara estic sincronitzant-lo i encara no el tinc operatiu, però fixeu-vos que ja està recuperant-se i té un 9,5%. Si torno a executar l'ordre ja ha canviat al 20%, fins que se complete la instal·lació o la sincronització en aquest cas. Quan més dades tinc al disc i més gran siga, més li costarà, evidentment. Fixeu-vos que així ell està ja activant el RAID amb l'SDC i l'SDB, que ja és el que tenia abans. I poquet a poquet ja està quasi a mitjan de la sincronització. I bé, aquesta seria un poc també ja la pràctica, perquè feu alguna captura de pantalla, no se vos oblide d'aquest procés de sincronització, que se veig bé que efectivament el disc està afegit. I també captures de tot el procés, com heu afegit el disc, configurat els discs en calent, com l'haveu fet fallar, com l'haveu eliminat, i després tant del sistema com després físicament quan accediu a l'emmagatzematge des de la màquina virtual. I bé, com haveu afegit també el disc nou i tot, i com heu afegit finalment l'últim disc, el disc nou, i com s'està sincronitzant. Fixeu-vos que ja quasi està acabant. I quan acabi, així m'apareixerà el 2 de 2 en la sincronització, i que ja estan sincronitzats. Fixeu-vos, ja ha acabat, ara ja m'està dient que el RAID està actiu i que els dos blocs, o sigui que els dos discos estan operatius. Si utilitzé el detail, en vez de 0, així se diu el RAID, ja veig que d'alguna forma estan sincronitzats i he fet la substitució d'un disc en calent. Bé, aquest seria el vídeo per a que pugueu realitzar correctament la pràctica de substitució del disc RAID. Molt bé, fins a la pròxima.